Senyores i senyors, benvinguts a les Olimpíades Granotaires del Regne de les Granotes. El premi d'enguany és la princesa en persona. A les marques! A punt! Vinga! Cada 4 anys competeixen els millors. Però si enguany esperen el premi de casar-se amb la princesa, tindran una bona sorpresa. Odiu les sorpreses. No hi ha cap sorpresa. No vull un marit, vull viure! Tot un dilema, i tant. Ara, Recorda el pla. Ens apuntem als Jocs Granotaires com un parell de tios i quan guanyem no m'hauré de casar amb ningú. per ser la guanyadora. Bé, granotetes, aquests 3 dies descobrireu el que costa ser un campió olímpic. Em sembla que m'agafarà un atac de cor. Ho haurà de fer molt bé. Ens hem de posar en forma, fer exercici i guanyar un campionat. Perdona. No te m'acostis! Això sí que és una bufetada. Preparats, heu de ser com serps. M'agraden les serps. La cosa està peluda. Fa temps que em vull venjar del rei de les granotes. No tinc por de res. No te m'acostis! Que comencin els jocs! No hi ha manera que aquests jocs acabin bé si no és que algun heroi ho arregla avui. Aquesta mena d'heroi? A punt pel merder? Des que vaig néixer. Cada granota Sabeu què us dic? Avui ningú menjarà cuixes de granot. No havia vist mai aquesta indiferència per la seguretat personal. Això ha de fer mal. té el seu dia. A tu no et fa falta cap marit. A tu el que et fa falta és un amic de veritat. A l'aigua! Ben aixafat! Això sí que fa mal. Tu ets el millor! Lluitaré pel meu destí. No hi tens res a pelar. Ni l'ha vist a venir. Ha desaparegut. L'hem de suplantar. Bé, jo ho podria intentar. Que estrany. El regne de les granotes. Qui es vol fer una foto fent un petó a la princesa? Val més una foto amb la princesa fent-me un petó al cul. Quin fàstic!